Martí José Luis Tourón, soc professor a l'Escola Virolai des de fa 18 anys. Soc físic, m'he doctorat, he fet la carrera a l'Argentina, a la Universitat de Buenos Aires, i he fet un doctorat aquí, a la Universitat Autònoma de Barcelona. Faig moltes feines diferents, des de formació de professorat, les assignatures de física, batxillerat i tecnologia a l'ESO. El que passa és que l'assignatura de tecnologia a l'ESO s'ha desdibujat una mica, perquè nosaltres treballem de manera interdisciplinària i aleshores aquestes assignatures de tercer i quart d'ESO estan ja dintre d'una assignatura que li diem TGI, Treball Globalitzat Interdisciplinari, i fem servir la tecnologia per les necessitats que hi ha als diferents projectes. I anem treballant diferents projectes al llarg del curs. Aleshores, a vegades hi ha projectes que tenen un component tecnològic molt important, altres vegades no, i jo me'n vaig adaptant a les necessitats del projecte, no? Quan jo parlo de tecnologies, estic parlant no només d'eines que fem servir, sinó també d'aprenentatges de tecnologia, no? Aleshores, hi ha projectes que demanen diferents coses, no? Nosaltres sempre, quan plantegem un projecte, l'associem sempre a la producció d'un producte final, i aleshores aquest producte moltes vegades és un objecte que s'ha de construir, que funciona o que fa alguna cosa i fa servir tecnologies. No sé, ara, per exemple, a segon d'ESO començaran, després de Setmana Santa, un projecte que és sobre un parc d'atraccions, on estudia moltes coses sobre qüestions de física, de moltíssimes coses que tenen a veure amb els parcs d'atraccions, no només a l'aspecte tecnològic o científic, sinó també aspectes socials, el joc que hi ha darrere d'un parc d'atraccions i tot això, i les temàtiques i tot això, i a més han de desenvolupar un producte que és un parc d'atraccions, i aquí moltes vegades han d'aprendre coses sobre energia, temes de mecanismes, i tot això són part de l'aprenentatge de la tecnologia que la posem, en aquest cas, dintre del context d'un parc d'atracció, de la creació d'un parc d'atraccions. En compte d'estudiar mecanismes i veure tots els mecanismes mecànics que hi ha per transmissió de moviment, diem, anem a construir una muntanya russa, anem a construir un tio vivo, i aleshores, què necessitem? I aquí anem aprenent a partir de les necessitats, no? Aquesta és una mica la idea. L'ICFO és un institut de recerca molt important a nivell mundial, o sigui, és dels primers, dels millors en fotònica i quàntica a nivell mundial. I aleshores, a més de fer recerca, ells fan divulgació. I quan fan divulgació tenen investigadors creant materials de divulgació, però els falta una mica el cap a la terra, sí? Que és l'experiència de l'aula, no? I aleshores ells el que fan és, d'alguna manera, formar un equip d'assessors, l'EAT, que és l'Educators Advisory Team, que estan fent classe, que estan treballant a l'aula i ens ensenyen, per exemple, coses que han desenvolupat. Diu, què us sembla això? I aleshores nosaltres donem la nostra idea, proposem millores i després fem un pilotatge d'aquest material. El tema del TIC i TAC està relacionat, inicialment li dèiem TIC, Tecnologia d'Informació i la Comunicació, i ara li diem TAC d'alguna manera quan parlem de l'escola, perquè l'eina ara la utilitzem fonamentalment com una eina educativa, no? I això té una importància, és molt important perquè moltes vegades hi ha famílies que estan preocupades per les addiccions i tot això, i clar, una de les solucions, la primera solució que es pot plantejar és, bueno, traiem aquestes eines de l'aula i que almenys quan estiguin a classe no estiguin amb això. I clar, aquí perdem una oportunitat d'ensenyament, de dir, bueno, com podem utilitzar aquestes eines de manera responsable. Sí, moltes famílies diuen que ens superen. Bueno, si et superen i les traiem de les aules, aleshores no tindran cap educació sobre com utilitzar i com regular aquesta utilització d'aquestes eines. Per tant, deixem-les entrar a les aules i intentem utilitzar aquestes eines com una eina d'aprenentatge i que ells no tinguin una
de alguna manera una referencia de que aquestes eines són per al joc o per l'entreteniment, sinó que són eines que es poden utilitzar per aprendre. No? L'importància de plantejar projectes i coses de la vida real és que d'alguna manera li pugui donar a l'alumne un sentit a les coses. Perquè moltes vegades diu, això per què em servirà? Si nosaltres, el que nosaltres volem ensenyar, d'alguna manera la dotem d'una narrativa, d'una història, de que tu ets part d'aquesta història, tu pots crear això, i tu pots fer part d'això, i pots ajudar, i pots fer... Aleshores ells senten que hi ha un protagonisme, que el que estan fent sí és important. Per exemple, a quart d'ESO estem fent un projecte espacial i estem, d'alguna manera, creant una agència espacial. Ens dividim les feines i tot això, però si la dotem d'aquesta narrativa, aleshores tot això entra molt més fàcil perquè estem jugant, és un joc de rol. D'alguna manera estem fent que la classe es transformi en un joc de rol per aprendre, i això és molt potent. Nosaltres no som tan conscients de com ens influeix les narratives en la nostra vida, però vivim mirant pel·lícules, sèries i tot això perquè això ens atrapa. I aleshores el que hem de fer és que l'escola ajudi, agafi totes aquestes eines per justament atrapar l'alumnat i poder crear aquestes coses on ells són els protagonistes.